crec, no ho crec. A mi el que veig... Està roseta, un fillet de ceba, molt ben freda. No són ben quadrats, Això no ho puc dir. No, tu ets el català en cooking. Jo soc del cooking català. Sembla que tinc una malaltia a la boca. ja està. That's all. Cap a torrar? A torrar.